faltaria. Raül, aquesta és la reclamació, diàleg al govern del Partit Popular, al govern de Bauzà, per aconseguir què exactament? Perquè vostè porta 36 dies i no sé si creu fermament, si té confiança, que la seva protesta pot fer canviar alguna cosa al Partit Popular. Bé, el motiu de la vaga, com heu dit, és demanar al president del govern que reiniciï el procés de negociació, ja que hi ha un conflicte obert i... Esperi un moment, consellera. Què li diu? No, evidentment que és frapant veure com estan posant en risc la seva salut per poder continuar dient, tant ells com el País Valencià com a Catalunya, cada dia entrar a l'aula i dir bon dia, nois, bon dia, noies. Els que diguem bon dia al dematí quan entrem a l'aula l'hem de poder continuar dient, i per nosaltres el que passa a les Illes, el que està passant a València i en La Pau, era l'avís del que volien que passés a Catalunya. Gràcies per la vostra força. Jaume Sastre, Biel Mayoral, gràcies, en directe des de Palma.